Queda menys d'un mes pel fenomen de l'any, així que aquí tens 5 consells per gaudir de l'eclipsi solar total del 12 d'agost. 1. Tria bé on anar, perquè només una part de Catalunya viurà la foscor absoluta, així que consulta aquests mapes i assegura't un bon destí. 2. Un cop al teu punt d'observació, mira cap a l'oest. Si en aquella direcció hi ha muntanyes o edificis molt alts, t'hauràs de canviar de lloc, perquè el punt màxim de l'eclipsi es donarà a les 8:30 del vespre i tindrem el sol molt baix a l'horitzó. Així que si tens obstacles tindràs menor visibilitat. 3. Molt important, per observar l'eclipsi no faràs servir ni radiografies ni ulleres de sol, sinó que has d'utilitzar aquestes ulleres especials i que siguin homologades, ISO. Comprova que acaben amb un número 2 i també mira que estiguin en bon estat, perquè és molt important protegir la nostra visió. 4. No t'esperis a l'últim moment per sortir de casa, hi haurà milers de persones desplaçant-se al mateix moment. Així que assegura't un bon lloc amb hores d'antelació. I 5. Finalment, oblida't del mòbil. La càmera del mòbil no podrà captar bé l'eclipsi. Ho veuràs millor tu a través de les ulleres. I també no t'estaràs perdent l'emoció del moment. Si segueixes aquests consells, no hauràs de veure l'eclipsi des de les històries dels altres. Deixa'm als comentaris des de quin municipi vols veure-ho i et contesto amb la durada de la totalitat allà on siguis.